ens dediquem en exclusiva a l'assessorament en matèria tècnica i legal aeronàutica, al món de l'aviació. Els nostres clients, en el moment en què es dirigeixen a nosaltres, tinguin un sol interlocutor per poder resoldre qualsevol problema o necessitat que puguin tenir a la seva empresa. No? Solen ser empreses relacionades, algunes directa, altres indirectament, amb el món de la indústria del transport aeri, i nosaltres portem des de la constitució d'una companyia passant per l'habilitació del seu personal, l'assegurança dels avions o dels helicòpters que s'utilitzin, no sé, fins i tot ajudar-los a definir quin seria el projecte adequat o l'enfocament que haurien de donar. I passem també pel tema de formació, òbviament. A vegades són les empreses qui ens pregunten a nosaltres com podríem fer o habilitar el seu personal acord a les noves normatives i als nous reglaments, perquè tot i que són molt reacis a canviar en el món de l'aviació, doncs sí que és cert que van cada vegada sortint temes nous, no? Que formació en competència lingüística, per exemple, o que les habilitacions requereixen de ser més específiques, per tant nosaltres assessorem a les empreses. Òbviament, en altres ocasions, doncs, simplement el que hem fet és obrir a persones que serien tercers i que no tenen res a veure amb el món de l'aviació, doncs explicar a través de cursos o ponències o conferències una mica com funciona.